del Dia Europeu de la Mediació. Soc el Javier Hernández, el director del Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada, o sigui, d'aquesta casa que s'honora en acollir-los. La meva intervenció serà molt breu i es limita, és obligada en raó de la cortesia i del respecte i consideració cap a vostès que ens obliguen. M'acompanya en aquesta taula primer l'excel·lentíssim senyor Miguel Ángel Gimeno, que com sabem tots vostès, totes i tots vostès, és el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que presideix l'ACTE. A la seva dreta està el senyor Santiago Ballester, que és el director general de Drets i Identitats Jurídiques, i jo mateix. Només tres coses molt brevament. La primera, molt curta i molt clara, és manifestar-les la benvinguda a aquest centre. Siguin benvingudes i benvinguts i es trobin a casa de vostès. Quan normalment tenim un auditori no tan excels com el que tenim avui, jo acostumo a ser una mica més planer. I avui em permeto a més ser-lo amb vostès. Jo sempre dic, està escrit aquest centre al Departament de Justícia, però és de vostès, ho paga el sufer contribuent català. Per tant, senti-se a casa, és casa de vostès. Segona qüestió, ens honora moltíssim acollir aquest acte i acollir-los a vostès. Per tant, no només que expressen aquesta benvinguda, sinó que manifesten la nostra felicitat, si em permeten l'expressió, la nostra bona voluntat, la nostra bona entesa de ser avui aquí i tenir l'oportunitat de participar modestament en la realització d'aquest acte dels que l'han precedit i dels que han de continuar. Tercera qüestió. És la voluntat clara del director i de tota la gent del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de continuar treballant encara més per la mediació, per fer-la més possible, per fer-la millor, perquè creixi en el més, sobretot, de quantitat i en el més de qualitat, encara que ja el nivell és molt elevat. I això ho fem amb una doble raó, per un doble motiu. Primer, perquè és la nostra obligació. Forma part de les obligacions que es marca la llei. I forma part de l'obligació que el propi departament, amb el seu Consell al front, ens encarrega. Per tant, tenim un encàrrec del Consell del Departament de treballar en un sentit ampli per la mediació, en l'ordre civil, però també en l'ordre penal, d'execució penal en la justícia juvenil i d'execució penal en el món d'adults i de les mesures penals alternatives. Per tant, la nostra obligació. Però més enllà d'aquesta obligació que assumim, és i ha estat la nostra voluntat. Per tant, és com que fem des de la creença que quan col·laborem modestament en que la mediació vagi endavant, estem treballant i portant un gra de sorra, per part nostra, un gra de sorra, en el sentit d'un millor servei al país, a Catalunya, i un millor servei a les ciutadanes i a les ciutadanes d'aquest país. Per tant, que aquesta jornada, que ens complau en acollir, sigui un èxit i unes gràcies anticipades per part nostra a tots vosaltres i sobretot a aquells que han tingut la decisió que es fes al centre d'estudis. I ara el senyor Santiago Ballester, director general de Drets i Identitats Jurídiques, farà ús de la paraula. Gràcies. Bona tarda a tothom. Els dirigeixo la paraula com a director general de Identitats Jurídiques, que sóc la persona del Govern de la Generalitat responsable del Centre de Mediació de Catalunya i el Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya i de les polítiques de mediació del Govern. I he volgut dir unes paraules després de la benvinguda que els ha donat el director del centre per agrair a totes les persones que han contribuït en l'organització i l'execució d'aquest Dia Europeu de la Mediació, del qual aquest acte és acte de clausura. I vull agrair-los perquè aquest acte, gràcies al compromís de tots, aquest dia, gràcies al compromís de tots, ha sigut un èxit. Vull dir, el balanç que podem tenir de les diferents activitats, més de 60 activitats que s'han portat a terme durant el dia avui, és molt exitós. Ha tingut un gran ressò en els mitjans locals. També és important perquè precisament l'objectiu principal d'aquesta jornada ha sigut donar a conèixer una vegada més les avantatges i la realitat de la mediació. Vull expressar la meva felicitació
com he dit, a tots els que han participat en aquesta organització i amb els actes que s'han fet. Considero que una vegada més tinc que posar de rellevància l'interès de la Generalitat de Catalunya per impulsar el tema de la mediació. Fa pocs dies, el dilluns passat, el conseller de Justícia va presentar el Pla Nacional per l'Impuls de la Mediació, posant de manifest l'interès que hi ha des de les institucions i només des de la Generalitat en impulsar la mediació. Prova d'aquest interès de totes les institucions són tots els degans dels diferents col·legis professionals que estan aquí, els representants de la Càmera de Comerç, de la Diputació de Barcelona, de les universitats i, sobretot, l'alta representació que tenim avui del president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Crec que tots ens hem de felicitar d'aquesta actuació conjunta, que ha sigut un èxit, ja ho podem dir, i, per tant, continuar per aquesta via per aconseguir que la mediació sigui encara més una actuació coneguda, utilitzada, eficaç i que doni una resposta positiva als nostres conciutadans. Moltes gràcies. Gràcies, Santiago. I ara... I ara, tot seguit, per cloure aquest acte inaugural, fa ús de la paraula el excel·lentíssim senyor Miguel Ángel Gimeno, president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Bona tarda. Gràcies a tots vostès per ser-hi, per ser aquí, per aquesta commemoració que avui fem tots en relació al Dia Europeu de la Mediació. La meva presència és principal i fonamentalment perquè amb el càrrec que tinc, amb el que represento, vull que quedi molt palès per tota la nostra societat de que des del Tribunal Superior de Justícia, des del col·lectiu que representa el Poder Judicial aquí a Catalunya, estem d'acord en continuar per aquest camí de la mediació. I dic en funció d'aquest càrrec perquè efectivament aquestes paraules volien ser en primer lloc amb caràcter institucional. També voldria dir que jo personalment i com a jutge no he estat un pioner en la matèria de la mediació i ho he de reconèixer. He estat fins i tot dubtós en si era la via que s'havia de seguir. Segurament perquè la meva especialitat en dret penal em provocava certs conflictes per resoldre des d'una perspectiva positivista o des d'una perspectiva fins i tot dogmàtica. Tot i això, he de reconèixer que les meves col·legues i col·legues, companys, les meves companyes que són aquí de l'àmbit de la judicatura, m'han convençut perquè a més s'ha de dir que la seva tenacitat és encomiable i per tant jo em felicito, les felicito i felicito a tots vostès perquè segur que vostès tenen un compromís important, complert en definitiva amb el que suposa la mediació. Per això he signat també aquest manifest per la mediació que porta la signatura entre tots, efectivament també del Tribunal Superior de Justícia, el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Jo em voldria dir quin significat, fent una breu reflexió, quin significat té la commemoració d'aquest dia avui i aquí ara, què significat li podem donar al mateix que anys enrere. Recordem que aquesta recomanació de la celebració d'aquest dia és de l'any 98 i per tant van canviant. Efectivament és, jo crec que, i això em dona una mica de confiança, el mateix que m'ha passat a mi, que no he estat un pioner, li ha passat a tota la societat, li ha passat fins i tot a les institucions. Mica en mica s'està arrelant aquest significat. S'està arrelant perquè efectivament es demostra que és interessant. Per tant, aquesta commemoració avui seria efectivament, com diu el manifest, per recordar que la mediació serveix també per la construcció d'una societat. Nosaltres diem allà per la construcció de la Unió Europea, i efectivament és així, però jo diria, fins i tot per lligar-lo més amb les altres finalitats que s'expressen, perquè dona coherència, dona cohesió amb una societat. Per això, perquè ja, com diem, el manifest una ètica està significant una ètica de les moltes que podria ser, però una ètica de la responsabilitat, de la responsabilitat de nosaltres per resoldre els conflictes que tenim com a humans. I això finalment
ens condueix a la tercera, que per mi són els tres pilars, en aquestes les tres potes per fer aquesta terminologia que es fa europea, però ja referida a aquesta, la mediació. Hi ha un canvi de paradigma, com es diu aquí, hi ha un canvi cultural, efectivament. Els conflictes les resolen amb la nostra cultura sempre amb una persona efectivament aliena, amb això no ens diferenciaríem, però amb una norma que aplica i que té la possibilitat, de manera, diria, contundent. De manera que sempre hi ha un que guanya i un altre que perd, o fins i tot sovint per tothom. El que ja tinc més dubtes, i això el que em ha provocat a mi la conversió, diria, és que moltes vegades, per no dir ben bé, la majoria de les vegades, no resol francament el conflicte. Perquè fent les paraules, o agafant algunes paraules del filòsof Ost, en realitat ens simulem que nosaltres, quan arribem a un acord, és un acord que està tancat, inamovible. Ell parla del contracte i el pacte fàustic. No, miri, en realitat el que hem de trobar és que nosaltres tenim un pacte, però aquest és un pacte, és una aliança. Una aliança que remunta a tot el que ens porta fins a on som i que ens ha de portar perquè ens vagi bé a tots. Per tant, l'única solució del conflicte és que sigui profitós per les parts que estan en conflicte, no solament la resolució, sinó també el futur que han de tenir o com a societat hem de tenir en comú. Bé, tampoc crec que les meves reflexions siguin les que hagin de avui tindrem aquí moltes més i més treballades i més efectivament fetes. Jo el que vull dir i significar, i perdonin que en tot cas m'adreci a vostès i faci significació del que en fem, per què tenim compromís en l'àmbit de la justícia. Bé, avui jo em sento, la veritat és que em sento orgullós de que així hagi passat i l'he de reconèixer que això es deu a les nostres col·legues de gana dels jutjats de Barcelona, Mercè, i també veig la meva col·lega Raquel Alastroi aquí amb altres coses. Avui hi ha hagut 34 accions directes, immediates, dintre dels jutjats de família a la Ciutat de la Justícia de Barcelona. Després passarem comptes, però en tot cas hi ha hagut una pila de conflictes que en aquell moment les parts, els advocats, els que tenim una formació jurídica, tenim una certa tendència a definir-nos sempre en termes jurídics o en termes normatius i a vegades en termes positivistes més que normatius, i en tot cas a vegades no acabem de comprendre. Quan es veu que es pot fer en aquell moment i que es podria fer i que es podria resoldre, segurament se n'ha adonat. Perquè aquesta era una de les finalitats. Quan les finalitats és tenir una presència als jutjats, que es vegi que la mediació està present allà, que les parts ho coneguin, que això existeix, que això està allà, poder interactuar, que és el que s'ha fet, aquest és un dels objectius generals que s'havien assenyalat per part de tots, i bueno, que no sigués estrany, no? Alié a l'àmbit de l'oficina, a l'àmbit de l'edifici judicial, que a més allà, a més de parlar d'articles del Codi Penal, en aquest cas de família que era del Codi Civil, de lliure família, poguéssim parlar també d'unes altres qüestions. En definitiva, el que li importava a aquella parella o aquells fills o aquelles parts que estaven allà. No solament és això, jo he dit en àmbit de família, algunes coses es feien avui i han començat enrere. Vull recordar les sessions que s'han fet també a la Cambra de Comerç, en l'àmbit mercantil i en l'àmbit civil, important. Darrerament, i ho tinc davant, un dels coordinadors d'un dels llibres que es recullen tots els informes que s'han fet, tots els articles que s'han fet sobre matèria de mediació, matèria mercantil i civil, important, important per tots, important per aquesta societat nostra. El llibre ho diu claríssimament: mediació és justícia. Felicitats per, bueno, no sé si ha sortit encara, però ho llegiré amb molt deteniment i amb molta cura. I hem de dir que prediquem amb l'exemple. Dintre del nostre àmbit,
del nostre àmbit judicial, ens hem trobat dintre del que és el govern dels jutges a Catalunya, a la sala de govern, s'han trobat alguna vegada amb conflictes de difícil solució. De difícil solució des de la perspectiva normativa, perquè sabíem que des de la perspectiva normativa no trobaríem una solució. Ho sabíem. Perquè, en fi, ens trobàvem els conflictes personals, a vegades tenen transcendència jurídica, però no es poden resoldre jurídicament, o no és fàcil resoldre jurídicament, o la solució és dolenta. Bé, nosaltres vam encarregar des de la sala de govern, i aquí està present també la nostra col·lega Raquel Lastruell, la confecció d'un protocol d'actuació de mediació per als conflictes que es donaven dintre de l'administració de justícia entre els funcionaris de l'administració de justícia. Bueno, hi ha més gent que efectivament ha participat en aquesta elaboració. Està fet, l'han fet, crec que és magnífic i bé, solament cal posar-lo a la pràctica al Departament de Justícia, ja l'ha assumit com a propi i es tracta de posar-lo en marxa. Nosaltres no hem volgut que un altre jutge resolgués, perquè en definitiva a vegades el jutge també estava ficat al mig del conflicte i no per solucionar-lo, sinó perquè era part de, o podia ser part del conflicte. Vull dir que per tots nosaltres efectivament està fet. Avui llegia una notícia, com en ocasió d'aquest dia, que m'ha omplert dels gestors administratius, també proposaven sobre la mediació, com gestors de la mediació. Bueno, pues, si la nostra societat, almenys els que som amb caràcter institucional, el tenim ja dintre de les nostres fórmules de resolució de conflictes, l'únic que es tracta és de posar-nos a caminar, de que la societat, el ciutadà, ho tingui en compte a l'hora de resoldre els seus conflictes. Si això ho hem aconseguit una mica avui, ens podem felicitar i, evidentment, no podem deixar de caminar. I l'any que ve espero, si es fa aquest tipus de commemoració o quan sigui, que en tot cas puguem passar comptes i que hagi estat un èxit per a tots nosaltres. No vull afegir res més, sinó senzillament donar-li les gràcies a tots vostès. Gràcies i donem per obert aquesta jornada, en tot cas. Gràcies. Sí.